Vaig presentar el primer concurs de conte català a Cavaillon, França. Va ser ballat pel grup Ajaccio Country Dreams. Té dues parets, 64 temps dues parets, però té A's i B's. La A té 64 temps i la B té 32 temps. Doncs comencem amb l'aprenentatge. La A. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I 1, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Aquesta és la paret A. La B. La B té 32 temps i comença així. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, volta i volta i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 i volta i volta. I el bàsic de 8 a la dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I aquest és la B. D'acord? Doncs el restart. El restart té un restart a la sisena paret i és la sisena A. Quan fem la sisena A estarem amb aquella paret d'esquena al públic i farem el restart. La sisena A. I acabarem amb aquesta paret quan començarem aquí, normal, arribarem aquí, farem 1, 2, pel restart, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, i aquí començarem el ball. Aquí està el restart, a la sisena paret. I començarem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Em sembla que s'ha entès bé.